Si eres empresa o importador i vols certificar-te en el Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana, tranquil, perquè és molt senzill i ho tenim tot preparat per a tu. En la pàgina web del KSB trobaràs la sol·licitud i la forma d'accés. També pots contactar amb nosaltres per telèfon o, si ho preferixes, acostar-te a les nostres oficines i així t'atendrem personalment. Els operadors que transformen, manipulen, envasen, emmagatzemen o comercialitzen aliments ecològics han de complir una sèrie de normes generals. Primer hauran d'identificar les fases del procés que siguen més susceptibles de contaminar-se i actualitzar les mesures i procediments pertinents que eviten tal contaminació. A més, hauran de descriure el seu sistema de fer slots de producte ecològic i ser capaços de traçar el producte. També han de tindre un control sobre els proveïdors dels productes eco i verificar els documents que ho justifiquen. Quan el producte eco arribi a les seues mans, hauran de comprovar que tant l'etiquetatge com el tancament dels envasos i els documents d'acompanyament són els correctes. Si l'empresa en qüestió rep productes mixtos, ecològics i no ecològics, s'haurà de prestar especial atenció a les zones d'emmagatzematge que hauran d'estar separades físicament i estar identificades per a evitar cap possibilitat de substitució o mescla de productes. Les operacions d'elaboració s'efectuaran per sèries completes i acabades i en cas que s'empren utensilis en els dos processos, hauran de ser netejats abans d'entrar en contacte amb els productes ecològics. En els aliments transformats ecològics es poden emprar tant ingredients agraris ecològics com no ecològics. Estos últims només poden ser des de l'annex 9 del Reglament 889/2008. A més dels ingredients agraris, els aliments transformats poden contindre altres productes i substàncies com l'aigua i la sal, aromes naturals, microorganismes i enzims, colorants en estampació i els additius i coadjuvants inclosos en l'annex número 8 del Reglament 889/2008. Està prohibit l'ús de productes que continguen o procedisquen d'organismes genèticament modificats i l'ús de radiacions ionitzants. Per a identificar un producte com a ecològic, este ha de tindre almenys el 95%, expressat en pes, d'ingredients d'origen agrari i ecològics. L'altre 5% restant ho formen productes que estan inclosos en una llista restringida. Respecte a la importació de producte ecològic, està regulat pel Reglament 1235/2008, que regula quin tipus d'aliments es poden importar, així com els organismes d'inspecció autoritzats per la Comissió Europea per a realitzar el control en origen. L'importador haurà de registrar-se en la plataforma Trace SNT i una vegada certificat, el KSB ho validarà perquè puga començar a importar producte ecològic. Tots els productes ecològics que entren a la Unió Europea han d'anar acompanyats dels seus corresponents certificats d'inspecció amb les sigles COI. El COI s'ha d'iniciar a través de Trace SNT. L'importador també haurà de sol·licitar abans que arribi el producte de la Unió Europea que el Servei Oficial d'Inspecció, Vigilància i Regulació d'Exportacions inspeccione la remesa i signe el certificat perquè el producte puga entrar en la Unió. Una vegada el producte ha entrat en la Unió Europea, és el KSB l'encarregat d'exercir el control sobre el mateix. Per a les certificacions, el comitè es basa en les inspeccions realitzades in situ, mitjançant les quals s'auditen els registres de l'empresa, es realitza el control físic del producte i, en cas de ser necessari, es realitzaran preses de mostres. Els registres que inspecciona el KSB són: traçabilitat completa dels productes, llistat de productes ecològics comercialitzats i les referències ecològiques amb les quals es treballa, certificats de tots els proveïdors de matèria primera i, si cal, de les empreses a les quals se'ls subcontrata un servei. Hauran d'estar en vigor en el moment de compra del producte o realització del treball, registre de neteja en cas de línies o elements mixtos i registre de reclamacions. En la pàgina web del KSB podeu consultar més informació. Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.